Vaig al zoom o no? I han posat la càmera a la panxa també. Ai, que això ens està gravant ara. Sí, però bueno, això no sortirà, no? El vídeo. El sonido. Vale, ja que ara no podem fer comentaris nàpics. Però que això fica la musiqueta o alguna cosa. Mira esto. Vale. Agulla? No, per sota. Per sota. Però sí que se sent. ¿Sabes? Us graven, Us graven la veu. Desde arriba van haciendo plap, plap, piso, piso. Tú que no sabes que te graban la voz. Aquesta és de Barcelona, ens graven la voz, la veu. Hòstia, que bèstia. Eso son varios, ¿no?